Hola, perletes col·leccionistes! Soc Lara, tinc una gran col·lecció de Nancies i avui vos ensenyaré en detall les meues preferides, les dels 80 amb mecanismes. I veureu com funcionen totes aquestes relíquies. Pensava mostrar-les per ordre cronològic, però he decidit que millor vos les presentaré de les que més m'agraden a les que podrien ser perfectament tretes d'una pel·li de terror. Per als que no sou molt fans de Nancy, que no se n'aneu a la primera nina, perquè de veritat que són superinteressants tots els mecanismes. Com veieu, jo m'he posat un outfit adequat per a l'ocasió dels 80 i per així tenim a Nancy Starr, que seria la meua nina preferida en mecanisme. Aquesta nina el que fa és ballar i venia amb aquest casset que no he tret mai i trauré per primera vegada així amb vosaltres per veure si això podem fer-ho funcionar, perquè la nina sé que funciona, però això no tinc ni idea. Per això és que m'agrada tant fer vídeos, perquè normalment quan m'arriben les nines les mire i les guarde, però amb els vídeos se m'ocorren mil coses, com traure aquesta cadena de música que portava 20 anys guardada, que és dels meus pares quan es van casar, un regal de boda. A mesura que passa el temps me n'adono que els meus pares eren i són supercuidadosos perquè tenen fins i tot les instruccions en perfectes condicions encara guardades d'aquesta cadena. A veure si m'aclarix. Jo vos he de confessar que se m'ha complicat un poc el temari, tot i que a mi encara em va pillar l'època de gravar les cançons de la ràdio al casset, això de tindre cables pelats m'ha paregut superestrany. Això avui en dia seria un perill, Vale, crec que ja vaig descobrint cosetes. Tot aquest procés vos l'estic ensenyant en detall perquè de veritat que per a mi tot això ha sigut una aventura. Posar els cables d'esta manera no ho havia fet en la vida. Què creieu? Funcionarà el casset de la Nancy Starr o no? S'admetixen apostes als comentaris. De moment, pel que veieu a la meua cara, he connectat bé l'altaveu. Funciona? I ara anem amb el casset. Així sí que m'han passat prou coses. La primera que ni recordava que les cintes de casset van cap avall. La segona que em donava por rebobinar-lo per si se tragava la cinta, l'he rebobinat manualment, però efectivament, tot i així, se m'ha tragat la cinta un poc. Vos promet que en aquest moment he patit molt, que no m'agradaria que es trencara aquesta relíquia. Així que he decidit provar-ho només una vegada més, però ja amb la nina, perquè si es trenca, que es trenque una vegada gravat, junt amb el ball de la nina. I esta nina el que porta són 3 piles de tamany mitjà i un botonet d'on-i-off per encendre-la. Finalment he decidit posar el casset en l'altra part perquè no se me'l torni a tragar i anem a veure què passa. La meua cara ja és de fail i de sentir molt haver-vos fet tragar 3 minuts de vídeo per a res, però de sobte funciona! No puc creure'm que ho hagi aconseguit. Tot l'esforç ha pagat la pena i per això vos deixo un trosset d'aquesta nina ballant amb la cançó original. De veritat, no sabeu com de feliç m'ha fet això. M'haguera agradat tant poder viure l'època dels 80, eixa explosió de creativitat després de la transició, la roba tan colorida, la movida madrilenya, la ruta del bacalao valenciana, això sí, sense drogues, per favor. És una època que em dona molt bones vibracions, tant culturalment com artísticament. I vinga, seguim amb la Nancy Esquiadora, la meva segona preferida de Nancy's amb mecanisme. De fons deixaré la cançó de la Nancy Starr, ja que m'ha costat tant d'aconseguir. I la Nancy Esquiadora portava uns esquís que eren prou realistes, ja que la bota es posa quasi igual que els esquís normals, fent un poc de pressió per darrere per a que encaixe. I aquesta nina només portava 2 piles, una cap a dalt i una cap a baix, i el botonet on-i-off. I el que fa és que simula que esquia, tot i que realment el que fa és caminar, maneja les cametes i es mou. La posa a càmera un poquitiu més ràpida. I si pot fer aquests moviments és perquè els esquís per darrere porten rodetes i això fan que pugui desplaçar-se més fàcilment. Passem ara a la tercera Nancy del rànquing, que seria la Nancy Feliç Aniversari. És del 1982 i va eixir durant diversos anys i té conjunts diferents. Com veieu, no porta piles, sinó que va a corda. He de dir que m'encanten les Nancy's amb mecanismes sense piles, ja que tenen més durabilitat. I aquesta en concret porta dins una caixeta de música amb la cançó de l'aniversari feliç i la part de dalt del cos es mou d'esquerra a dreta. I anem ja amb la Nancy Te Habla, la quarta del meu rànquing. I diguem que ara vindrien les 3 Nancy's que podrien estar perfectament tretes d'una pel·li de por,
Però no se n'aneu si vos donen por, perquè al final ve una super sorpresa. Esta Nancy ja la vaig mostrar a un short l'any passat i porta 2 piles que van les 2 cap al mateix lloc. I prepareu-vos que vos felicitarà l'aniversari. A mi me'l feliciten així i me muic. Tot i que ho he mostrat però no ho he dit abans, aquesta Nancy venia amb 3 discos on està gravat tot el que diu. I un detall super important és llevar les piles abans de canviar el disc perquè si no se trenca. Em falta un disc per posar, però com que ho tinc gravat a un short, vos deixo per ací l'enllaç per si voleu conèixer més a fons aquesta nina. I ja anem amb la Nancy Selene, que ocupa el 5è lloc de Nancy's mecanitzades. És del 1981, com podeu veure en aquest catàleg, i gràcies a aquest també podem saber que els conjunts dels 70 encara es comercialitzaven a l'any 81. I com estem veient per ací, Selene era l'amiga espacial de Nancy. Per això els ulls se l'il·luminaven de verd en apropar el medalló. Aquesta va ser el meu regal de Nadal d'enguany junt amb la Nancy Star i la xica a la qual li la vaig comprar em va dir que li faltava una pestanyeta a la pila per a fer contacte, però que això s'arreglava posant qualsevol tipus de metall. I això és el que estic fent, però m'he portat una super mega decepció i em fa molta ràbia no haver-la provat quan tocava, perquè normalment és el que solc fer, però esta és l'única que vaig confiar i no la vaig provar i no funciona. Així que com a nou objectiu he d'aconseguir una Selene que funcione. Aquesta la vendré, vos ensenyo per ací els desperfectes que té i me tocarà vendre-la més barata perquè jo la vaig comprar suposadament funcionant, però nada. Aprenentatge, provar sempre les coses només arriba. De tota manera, si algú sap com arreglar-la i m'ho deixa comentaris, vos ho agraïsc. I seguim amb la Nancy Oriental, la 6ª i última d'aquest rànquing, però vos recorden, no és l'última del tot, hi ha una sorpresa al final, i aquesta també va a corda. I l'he posada l'última del rànquing perquè si algun dia me desperte per la nit i me la vera pegant voltetes en eixa música, me cagaria de por. Perquè el que fas això meneja mig cos d'esquerra a dreta mentre sona una caixeta de música. I damunt com que el vestit és tot blanc encara fa un poc més de poreta. Tot i això, a mi sí que li ha agradat. No em digueu que no se n'aniríeu corrent si se la trobeu per la nit. I ara ve una sorpresa. A veure si me poso esta visera, si sabeu en què està relacionada. Ja ho sabeu? Efectivament, en la Nancy Solete. No l'he posat al rànquing perquè realment no té mecanisme, però sí que té una cosa molt curiosa, i és que si la poses al sol es fa morena. Em fa moltíssima il·lusió tindre aquesta nina, és de recent incorporació i l'acabo d'obrir, bàsicament. Ni sabia que anava amb aquest catàleg tan xulo, per així una de les mecanitzades que me falten, mi primer baile. I bé, s'aproparem un poquet a aquesta Nancy per a que veieu com de blanca està. També podria donar un poquet de por segons com la mire. Però bé, anem en lío. He anat a posta a la piscina per comprovar si aquesta Nancy funciona. Però m'ha vingut bé perquè avui ha fet un dia de molta calor, això ja pareix estiu. Després d'un temps al sol comprovem i efectivament sí que s'ha fet morena. Tampoc duia tant de temps, Vos l'ensenyé també des de l'habitació perquè veieu que el moreno li ha durat un ratet. M'ha encantat que funcionara, la veritat que no ho sabíem ni jo ni la propietària, que per cert li dedique este vídeo a Sònia de Burgos, que aquesta nina era la seva de la infància. I fins així el rànquing i la meva col·lecció de Nancy dels 80. Sé que tant les flexibles com les que no tenen mecanismes no vos les he ensenyat en detall. Ho faré en un altre vídeo, així com també faré un altre vídeo quan aconseguisca les Nancy's mecanitzades que em falten. També dir-vos que la música de Nancy Star que està sonant tot el temps de fons ha donat per a gravar-la i després màgicament ha deixat de funcionar, o sigui, ha sigut un miracle. I ja que he anat a posta a la piscina, avui em despediré des d'allí. Espero que hàgiu disfrutat el vídeo tant com jo. Recordeu donar-li like i subscriure-vos si vos agraden les nines i el col·leccionisme i ens veiem en el pròxim vídeo.